Vale, no te has hecho nada para que no comida tan aquel curso. Siento no haber podido estar para la final, pero espero que así en modo online puedo sobre la presentación y poder probarme. Y a vos, Mónica, ayudarte a la mesa. No sé si más te dicen algo. No, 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 no Vale. te, no, no. Darme la charada, siempre responder estas preguntas, ¿no? Cuando arriba un paciente a la consulta, pues ahora si es un paciente dismórfico, si realmente es un paciente dismórfico, cuando asegura que estrés. Perdona, porque siento a fondo. Sí, no parlen, tranquila. Vale, no te preocupes. Llavors, una altra pregunta, no? Si cal derivar la genètica clínica, potser algun dia us heu fet exactament la genètica clínica, o quins estudis genètics hi ha, quins es poden fer, quins no, com hi tractaran de portar, com buscar informació, no?, entorn a la genètica. Llavors, bueno, intentarem anar a respondre a poc a poc aquestes preguntes. Llavors, si mirem una mica enrere, no?, al llarg de la història de la genètica, doncs és una ciència prou recent, tot i que ja des del segle XIX, no?, bàsicament, des que tots coneixeu, però realment les proves diagnòstiques genètiques que fem a dia d'avui no són de fa tants anys, no? La citogenètica, com el periòstic, ronda els anys 70, i les més altres proves que fem ara més sovint, com la RAI o els exomes, les hem de reaixer pels anys 2000 i els exomes del 2005. Fins i tot hi ha hospitals, no?, que s'han establert aquestes tècniques fa més poquets anys. Tot això ens està indicant, no?, que en els darrers anys ha hagut un augment de l'accessibilitat d'aquestes proves, cada cop tenim més informació, diagnostiquem amb més pacients i tenim més coneixement sobre els gens que causen patologies. Llavors, abans d'entrar en la morfologia, sí que m'agradaria fer un cèntim de què és un genetista clínic, no? Perquè a vegades la gent no té massa clar què és. De fet, les famílies, no?, a vegades tampoc ho tenen massa clar. Arriben a la consulta i després esperen un científic que els parlés d'uns estudis superestranys. Els pediatres molts cops, no?, ens veuen una mica com un doctor House, de que veient un nen entrar per la porta i ja sabem que té una síndrome superrara. I realment el que penso jo és que una mica més enllà, no?, la majoria de genetistes clínics són metges, molts d'ells pediatres, perquè moltes de les malalties genètiques doncs ja es diagnostiquen en edat pediàtrica, però que a part han de tenir una base, no?, sobretot a nivell de laboratori, per entendre bé els estudis genètics i poder interpretar bé els resultats. A part d'això, ja la vessant més, no?, de humana, o més d'informar les famílies sobre diagnòstics que molts cops pues són diagnòstics que no són de bon gust, i de fer un seguiment de pacients que són pacients que tenen una malaltia crònica, no?, i que molts cops l'afecta de forma multidisciplinar, de forma multisistèmica, a diversos òrgans o a diversos sistemes, i s'ha de fer un seguiment multidisciplinar. A més, m'agradaria comentar que no només se centra en el pacient, no?, en diagnosticar o seguir un pacient, sinó també de tenir en compte la família, ja que les malalties genètiques són hereditàries, no?, i pot haver risc en altres familiars de que hi hagi la mateixa malaltia o de que hi hagi un risc de recurrència en futurs embarassos. En aquest esquema veiem una mica, no?, dins de les genètiques clíniques està la part de la dismorfologia, que és de la que parlaré jo més avui, que és a través dels tests dismòrfics poder fer una orientació diagnòstica, no?, una síndrome genètica, però després també entra la part de l'assessorament genètic, no?, de veure aquests riscs, no?, en altres familiars, en noves gestacions, el diagnòstic prenatal, també molt important, cada cop tenim més eines a nivell d'obstetrícia, no?, per detectar ja malformacions en setmanes molt precoces de l'embaràs i poder fer aquests estudis genètics també de forma molt precoç, un diagnòstic també molt precoç. I com deia, la part de laboratori, no?, a la genètica, tots els que ens hi dediquem, hi ha una relació molt estreta amb laboratori, però és impossible, si no, tirar endavant els diagnòstics i el seguiment d'aquests pacients. Llavors, quin tipus de pacients veiem a la consulta, no?, quins pacients podeu derivar a la genètica clínica? Doncs una mica qualsevol pacient que sospiteu que pugui tenir alguna malaltia genètica, no? Us he posat aquí alguns dels pacients més característics, com per exemple els nens que puguin tenir algun trastorn del neurodesenvolupament, no?, com ha explicat molt bé el Fernando.
pues qualsevol nen que tingui un autisme, una discapacitat intel·lectual, etc., però després d'haver destacat altres possibles causes, no? Com per exemple doncs, la PCI, una causa infecciosa, etc. Després, nens que penseu que tenen uns trets dismòrfics marcats, o que s'han tractat, i això vol dir que veient aquests trets dismòrfics ja ens orienta clarament a una síndrome en concret, no? Aquests nens també els podeu derivar o si hi ha unes dismòrfies que s'acompanyen d'alguna cosa més. Després, si són nens que tenen uns paràmetres antropomètrics també alterats, una talla massa disproporcionada o una talla alta també disproporcionada, anomalies del desenvolupament sexual, molts cops també després d'haver-los valorat per endocrinologia, o nens que puguin tenir algun tipus de malformació major, tres o més malformacions menors, o altres anomalies, com per exemple anomalies de l'edat planificat. Llavors, aquí us presento Pablo, que seria un dels pacients que es podrien arribar a la consulta, que nen el deriva més de l'ambulatori, perquè és un nen de 12 mesos que presenta el tràmit global de desenvolupament. No? Llavors, hi té aquests trets físics, que no sé si us criden l'atenció o no, si teniu ja, penseu ja alguna síndrome concret, o si li faríeu algun estudi genètic, quin li faríeu, la família més a la consulta ens pregunta si volem tenir un altre fill, això, el pròxim nen també tindrà un altre global de desenvolupament, el Pablo de Gran tindrà una vida autònoma, són preguntes que ens trobem dia a dia i que ara intentarem anar responent, no? Llavors, a la consulta de genètica clínica, una mica igual que en altres consultes, no? El que fem és, primer, una història clínica. Això és molt important per recollir tota la informació, tant perinatal com patològica, com antecedents familiars. Després passarem a explorar el pacient, que ja us hem dit, és una exploració general, no? Com la que podríeu fer a la consulta, però després també hi ha una part de descripció de la microfologia que ara veurem. I un cop hem fet això, podem anar a decidir si cal fer algun aprovament, si cal fer algun estudi genètic i quin. És molt important quan fem estudi genètic la firma del consentiment informat, no? D'explicar bé als pares en què consisteix l'estudi, quins resultats podem trobar-nos, no? Que siguin ben informats. I a les posteriors visites, doncs, trobarem els resultats, farem l'assessorament genètic si cal i seguirem aquest pacient. Llavors, per fer una història clínica completa, hem de preguntar pels antecedents perinatals, ens donen molta informació en el nivell ecogràfic, si ja s'havia detectat alguna malformació, si per acertar tres causes, no? Com possibles conjunts de tòxics o de teratògens durant la gestació o infeccions congènites, que molts cops donen malformacions que es poden confondre amb malalties genètiques. En el cas del Pablo, l'embaràs va ser tot normal, va néixer a terme i l'antropometria quan va néixer també era normal. Dels antecedents personals, el Pablo, com ja hem comentat, té un retras igual de desenvolupament, però a més la família ens explica que els dos dies de vida el va diagnosticar d'una coartació d'aorta, que van haver d'operar i va fer fins a dos mesos a l'UCI pediàtrica perquè a més es va complicar amb una pneumònia. I es va detectar també l'exploració física amb la fibroquilla bilateral. I en quant als antecedents familiars, a la consulta de genètica sempre recollim, sempre ens fem recollir l'arbre genealògic, no? Que en quant anem una mica més en detall. Perquè també ens dona molta informació, i sobretot, preguntes claus a fer, si hi ha consanguinitat a la família, no? Si hi ha possibles relacions paparentes entre els pares, entre els avis, si són cosins germans, perquè això també ens orienta, no?, a tipus d'herència que potser són malalties recessives que no són tan freqüents, però per a famílies consanguínies sí. I així, una altra pregunta que també acostumem a fer sempre és si la família té desig reproductiu, no? Perquè a vegades, si és que sí, l'urgència o la prioritat de que es fan els estudis més l'assessorament genètic ens pot canviar. Llavors, parlant de genealògic, sempre intentem recollir mínim tres generacions, ja sabeu, els homes van dibuixar amb un quadrat, les dones amb un cercle, els individus afectes es corrent amb tinta, i després es tracta de recollir tota la informació que podeu. És important l'edat de cada membre de la família, si tenen alguna malaltia important, si hi ha antecedents d'avortaments espontanis o de funció. Tota aquesta informació la podeu anar recollint. Després també la responsabilitat, com ja hem dit, i a vegades l'origen de les famílies també és important de saber, no? Hi ha malalties genètiques que
determinat i això també és una informació que val la pena de preguntar. Us deixo aquí, bueno, això ho podeu trobar per internet, no? De com dibuixar un arbre, perquè a vegades et trobes una família que tenen un nen adoptat, l'altre es veu una donació d'esperma i al final dibuixar tot això a vegades és complicat. Però, per exemple, la consanguinitat es representaria amb dues barretes paral·leles, si hi ha una estic o una B al mig, no? Són diferents formes de representar aquesta informació. I si passem a l'exploració física, ara és una exploració el més completa i detallada possible i jo sempre recomano fer-ho de forma endreçada, sistematitzada, per no deixar-nos res, no? Jo acostumo a fer de dalt cap a baix. I després sempre hem estat dintre de totes les manifestacions clíniques o troballes que podem anar trobant a l'exploració de buscar signes que siguin signes guia, que ens orientin a un diagnòstic. El primer que farem és l'antropometria, no? Mesurar i pesar els nens, comparant-lo amb les gràfiques per sexe i edat, no? Això ja ens dona molta informació. Molts cops només amb l'antropometria ja podem fer un diagnòstic. Per exemple, un nen amb una talla alta desproporcionada, doncs, a part de mesurar-lo, no? Haurem de mirar alguna atribució corporal, com per exemple la braçada, que sol estar augmentada, per exemple, en la síndrome de Marfan, no? O fem l'índex braçal d'alçada, que es troba per sobre d'alguna atribució. I després podem mirar el pit, no? Si són molt llargs, hi ha una forma de comprovar que són aquests dos exercicis, que són el signe de polsa i el signe del panell, que bàsicament és doblegar el polsa i tancar el pit, i si el polsa sobresurt és un signe positiu. I el signe del panell es tracta de rodejar, no? amb el cinquè dit, el dit polsa al panell, i si se superposen els dos dits també ho donaríem com positiu. I això també és un signe indicador, no? Per exemple, un signe de l'alfa. En canvi, en els nens que presentin una talla baixa, doncs hem de mirar, no? Si és una talla baixa proporcional, si és disproporcionada, i anirem a mesurar les extremitats, no? També hem pensat, mira, tot el que puguem mesurar, doncs ho anirem fent, i sempre ho comprarem, doncs, com deia, amb els perceptius per edat i sexe. Us poso aquí un exemple, no? Dintre de l'extremitat superior, doncs tenim diferents tipus d'escurçaments, no? Si hi ha un escurçament de la mà, diríem que hi ha una formella. Si hi ha un escurçament de l'avantbraç, una masomèlia, que és el que veiem en aquesta dona d'aquí, no? Veiem que és una dona que té una talla baixa i que passa un escurçament de l'avantbraç. A més, veiem que hi ha una malformació del mandíbula. Tot això ja ens està indicant que probablement té una insuficiència del tensor. Quan el segment que està portat és la part del braç, diríem mesomèlia. Això és típic de les acondroplàcies i hipocondroplàcies. Quan ja tenim tota l'extremitat allà aportada, li diem micromèdia. El perímetre craneal també és una altra dada important a recollir. Hi ha moltes síndromes genètiques que s'acompanyen de macro o microcefàlia i la forma correcta de mostrar-ho és amb la cinta flexible, no? Des de la clavella, que és una cinta per sobre de les celles, fins al punt més distal del crani, que és la cinta craneal. I després passarem a descriure tot el que veiem, no? Des de la morfologia del cas, és important detectar una possible craniosinostosis, no? Que com sabem són molt formacions cranials que es donen per una fusió cromatona de l'escritura. La més freqüent, la dolicocefàlia o estococefàlia, que es dona per la fusió cromatona de l'escritura sagital. I que molts cops, quan ens la trobem en consulta, si és aïllada, és un nen que té un desenvolupament normal, que no té altres seretris mòrfics, que no hi ha res més, no cal fer un estudi genètic, no? Perquè el més probable és que no hi hagi una causa genètica. En canvi, en altres tipus de craniosinostosis, com per exemple una trigonocefàlia, no? Si veiem aquest segon pacient d'aquí, o una braquicefàlia, doncs aquestes a vegades sí que hem d'anar a mirar-nos amb més detall a ment perquè poden ser sindròmiques. És important diferenciar-les de la braquicefàlia, això ja ho sabem. El crani a vegades ens ajuda, a vegades hem de recorrir a proves d'imatge per acabar de descartar-les. I després, si anem fent de dalt a baix, doncs tot el que podem recollir serà important, no? Des de la forma de la cara. Si és una cara ampla, com en aquest primer nen, si és una cara allargada, la forma, si és rodona, si és quadrada, si és triangular, tot això seran dades importants.
I anem baixant al front, no? El front també pot ser un front molt abombat, molt prominent, com veiem amb aquest pacient, també serà un signe dismòrfic. La línia d'implantació del cabell, en aquest primer pacient està alta i en la segona línia està baixa, no? Tot això també són signes importants. I ho podem mirar també a la part posterior, no? La implantació del cabell baixa posterior, doncs és, per exemple, característic de nenes amb síndrome de Turner. I en aquesta última foto el que veiem és una implantació del cabell que té una forma de pic, no? Es diu en castellà pico de viuda, i això també pot ser un signe de síndrome genètica com la displàsia prefrontal. Si continuem baixant, ens trobem amb els ulls, que els ulls donen moltíssima informació per orientar un diagnòstic, no? Primer mirarem la distància entre els ulls. L'ideal és mesurar, però si a vegades no sabem que tenim temps o no podem mesurar, un truquet per saber si la distància és normal o no és que de forma normal, entre mig dels dos ulls hauria d'acabar un altre ull. Si en aquesta distància està augmentada i es cap més d'un ull, tindrem un hipertelorisme. En canvi, està disminuïda, no? I no es cap un ull, un hipotelorisme. I després pues, anirem descrivint també les celles. No? En aquesta primera imatge veiem una nena que té una sinofília, que és l'entrecejo, no? De forma col·loquial, i que això és molt típic de síndromes com la cornèa de Lange, la ptosis, no? Que pot ser unilateral i lateral, les figures vertebrals que poden estar cortades o poden estar allargades, l'epicàntus, que també és un tret que en moltes entitats genètiques el trobem, no? També en els sants o segons l'èmia. Però és aquest plec cutani en la cara interna de l'ull. L'exoptarma, que utilitza algunes plantes d'un estomi. I també l'inici, i també tenen la mateixa informació. Per exemple, en aquesta imatge veiem un inici estrellat, però podem trobar altres tipus de transformacions com un coloboma o una heterogènia de l'inici. El nas, per descriure el procés, és una de les zones més difícils de descriure. No? Hem de conèixer cada part del nas per poder fer una descripció. Llavors, per exemple, exemples que tenim, doncs en aquestes primeres imatges tenim el creixement de la coloboma, que és aquesta zona que ja entra mig de les narines. No? I en aquesta primera imatge veiem que hi ha una columnera que és molt ampla. En canvi, en la següent imatge veiem una columnera que és colgante, que està penjada. En les imatges d'aquí, el que en la primera destaca una base nasal molt ampla i en la segona les narines que, com veieu, estan entrebastides, no? Estan com entretades cap a un. No? I en les últimes imatges veiem el malet al pont nasal. La primera és un pont nasal que està molt aixecat, molt deprimit. I en canvi, en la segona tenim un pont nasal molt prominent, no? Quasi si veiem el perfil, és pràcticament recta. Si continuem baixant, ens trobem el filtro, que és la zona que hi ha entre el nas i el llavi superior, i podem descriure també si és un filtro llarg, si és un filtro curt, si està aplanat, no? Si està com esborrat, que si mireu aquestes imatges de les puntuacions de 4 i 5 serien les que hi ha un filtro allargat i aplanat, no? 1, 2, 3 serien normals. La boca, doncs un llavi fluixut o una boca molt gran, una macrostomia, això també són signes importants. En aquesta altra imatge veiem un llavi superior molt fi i en les últimes una retrogràcia, no? Fins i tot una mica retrogràcia molt important. Sempre és important també obrir la boca, perquè a vegades trobem pistes que ens orienten clarament un diagnòstic, no? Com anomalia de paladar, o per exemple una úlcera bífida, no? La úlcera bífida també està present en la població sana, però per exemple un nen que sospitem que pugui tenir una síndrome de Marfan, i que a més li obrim la boca i té una úlcera bífida, això probablement ens fa canviar l'orientació diagnòstica a un altre síndrome, que té la síndrome de Lewy-Dietz, que és una cosina germana del Marfan, perquè té unes implicacions en altres diferents. Les dents, no? Si estan separades, el diastema, o si hi ha unes dents molt grans, tot això també són signes. Les orelles també, podem treure una altra informació, no? Des de la forma, si són grans, si són petites, hi ha una micròpia, hi ha diferents graus, si hi ha apèndics, com veieu en aquestes altres imatges, si hi ha pits, que són com aquests foradets, no? Que trobem a les orelles, que poden estar per tot arreu, en aquest cas estan a l'hèlix, o a les crisis, o aquestes hendidures, no? Que trobem als lòbuls. I després, una altra cosa que podem mirar a les orelles és la implantació. Llavors, per saber si les orelles estan implantades de forma normal o hi ha una implantació baixa,
el que farem és traçar una línia imaginària des del gran intern del sud i si la dura sigui queda per sota d'aquesta línia direm que la implantació és baixa. El coll, no? El coll de l'arbre o el coll curt, que també és típic de la zona del tàmbe o la zona de la nuna. Mans i peus, també els mirem sempre per veure una de longitud del dit, no? Si hi ha una gran nova filla, que és un dit molt llarg, o per contrari, una gran fila filla, que són els dits molt curts. Si hi ha una cinta filla, no? Que són aquestes molt grans cutànies, coneixen els dits. Si hi ha una polidactília, dit de menys, les ungles, els plecs palmars també els mirem, són importants perquè, per exemple, els plecs palmars es formen no? En època fetal pels moviments que va fent el fetus. Un nen que té un trastorn neurològic, una hipotonia i que ja dins de la panxa no es movia com toca, aquests plecs palmars els tindrem com més esborrats, no? Com en aquesta imatge d'aquí. I ja per acabar, la pell del cabell, no? A vegades trobem aquí el diagnòstic, com per exemple amb les taques que fem bien, no? Que són típiques de la neurofibromatosi, o bé aquestes taques que segueixen les línies de braç, que són típiques de la incontinència pigmenti, o en aquesta última foto, no? Aquest floc blanc de cabell, que és infoliosi, més una heterocromia de l'iris, doncs ens va fer sospitar amb una síndrome de Waardenburg, que vam amb sordera associada. No? Sempre mirem per l'actitud també en els pacients de la consulta, que es fa mitjançant aquest escol, l'escol de Baker, que són cinc exercicis que cadascú puntua un punt i que, segons l'edat, no, com a mesura que ens anem fent grans, anem perdent flexibilitat, doncs la puntuació va variant. Però en nens, per sobre dels 6 punts, ja considerem que es fa mitjançant. I ja per acabar la nostra actuació, l'exploració del neurodesenvolupament, que aquí no hi entraré perquè el Fernando ja ha fet una xerrada supercompleta, però és important no? Veure les fites del desenvolupament, fer una exploració neurològica al mig bàsic de la consulta i molts cops hem de fer també una valoració neuropsicològica no? Per acabar de confirmar si un nen presenta un autisme o quin grau de discapacitat intel·lectual presenta. Sempre que pugui, a genètica va molt bé fer fotos als pacients i fins i tot a les famílies, no? Perquè a vegades trobem trets dismòrfics, però que són compartits a la família o que són ètnics i que llavors no s'orienten a cap diagnòstic genètic. I molts cops també són útils, una, perquè tinguem la capacitat d'una relació, no? Del fenotip que no té, perquè a vegades la consulta ens va fer una anèmia, l'exploració, explicar els pares de l'estudi genètic, que tenen un consentiment, no dona temps a fer tota l'escripció tan detallada i poder validar les imatges després, que és molt útil. Llavors, si tornem a la nostra pacient, amb el Pablo, l'hem mesurat, veiem que la pell està bé, la talla està més 1,8 desviacions d'estàndard i el perímetre cefàlic està més 2 desviacions, no? Està ja més una microcefàlia. Si anem a mirar la careta i anem de dalt cap a baix, doncs el que veiem no? És una implantació del cabell molt alta, fins i tot anem com algunes zones d'alopècia no? a les zones parietals. Les celles criden l'atenció també, són unes celles arquejades, amb una, com estan despoblades, no? Sobretot aquest nivell més distal, més medial. Les fissures corporals són molt allargades. I si fixem una mica de carinyo, el que veiem és que la barbella inferior està cap a fora, no? Hi ha unes pròpies de la barbella inferior. Del nas, us pot cridar l'atenció a les narines, no? Si estan endavertides. El filtrum, que és una miqueta llarg i llis. Aquí els llavis no s'aprecien massa bé perquè està fent una ganyota, però són uns llavis una miqueta fins. I les orelles, si fem la línia aquesta imaginària, no? Veiem que caurien per sota, ja no són unes orelles d'implantació baixa. I si ens fixem en els dits, veiem els petalpats, no? Que són aquests coixinets a la punta dels dits, que també són un signe guia que ens poden ajudar a orientar el dit del Pablo. Llavors, no sé si fins aquí ja heu pensat, tenim alguna sospita diagnòstica del que té el Pablo, però molts cops no és tan fàcil, no? A vegades ens trobem dins de la consulta que tenen l'alzeria per alguna cosa, però no tenim clar si és algú genètic, si no, si cal fer un estudi genètic o no. I per això ens podem ajudar amb aquest triangle, que és el triangle de l'avaluació dismorfològica, que consta de tres parts. La part neurològica, del neurodesenvolupament, la part dismòrfica i la part de creixement.
Llavors, un nen que, per exemple, només té una de les cares d'aquest triangle afectades, per exemple, un nen que té una talla baixa aïllada, doncs primer haurem d'anar a estudiar aquesta talla baixa, no? I amb el clínic o amb el pediatre, i molts cops, si no s'associa res més, molts cops no és una malaltia genètica, no? Quan hi ha dues cares afectades, que una de talla baixa, que a més presenta uns trets dismòrfics, doncs a part de fer la valoració de la talla baixa, no hi ha possibilitat de dir que hi hagi una malaltia genètica. I quan les tres cares estan alterades, un nen amb una talla baixa, amb una dismòrfia, i que a més té una discapacitat intel·lectual, doncs amb alta probabilitat tindrà una malaltia genètica. Llavors, un cop hem valorat el nen, hem decidit que sí, que em sembla que té una síndrome genètica i que li demanarem un estudi genètic, ara ens ve aquí la pregunta, no?, de quin estudi genètic li demano. Llavors, per això hem de tenir en compte doncs, on creiem que està el trastorn, no?, el trastorn a nivell del gen. Llavors, com ja sabeu, el material genètic el tenim dins dels cromosomes, no?, dins de les cèl·lules, i si anem fent zoom, no?, en aquests cromosomes, trobarem els gens, i si fem més zoom, els nucleòtids, no? Com sabeu, cada tres nucleòtids això ens codificarà per un amino àcid. Llavors, hi ha trastorns genètics que es donen per a una alteració cromosòmica, no? Com per exemple la trisomia del 21 o la síndrome de Turner, que és una trisomia de l'X. En canvi, hi ha trastorns que es localitzen en gens. Hi ha una alteració o una duplicació d'aquests gens. O si el tirem més endavant, no? Hi ha trastorns que es deuen a mutacions puntuals, no?, amb alguna d'aquests nucleòtids. I després hi ha tota la part de trastorns de la impronta, no?, que és una altra via diferent. Llavors, en funció d'on creiem que està aquesta alteració genètica, tindrem un tipus d'estudi o un altre. Si creiem que l'alteració és a nivell cromosòmic, doncs la prova realitzada és el paritip, que és la prova que fa més anys que tenim i que ens permet identificar això. Si hi ha alguna alteració a nivell de cromosoma, i a vegades també podem detectar una alteració o duplicació que sigui prou gran com perquè es vegi amb el paritip. Si el que pensem és que hi ha una alteració o una duplicació més petiteta com el paritip o la veurem, doncs la prova demanar és la CAI. Després, veureu que tenim altres proves que van una mica més dirigides. No? Si, per exemple, el que sospitem és una distròfia muscular de Duchenne, que sabem que poden ser per lesions del gen TMD, doncs potser no cal fer una RAI, sinó que podem anar a una tècnica que només ens miri aquest gen, com podria ser un MLPA, un gen TMD. Després existeixen els MLPA de metilació específica. Aquestes ens serviran per diagnosticar els trastorns de la impronta. I ja per últim, quan pensem que hi ha una mutació puntual, el que farem és un estudi de seqüenciació, no? Que pot ser dirigit a un gen, igual que l'MLPA, podem fer un sangue, però molts cops no l'hem de dirigir, no?, a la consulta, i el que acostumem a fer és un exoma. Els exomes els tenim de diferents tipus. Hi ha l'exoma complet, que és el que ens analitza. Dels gens tenim més de 20.000 gens, no? Doncs en aquest exoma complet seqüenciaríem aquests 20.000 gens. Mentre que si fem un exoma clínic, acotem una miqueta més i seqüenciem no els 20.000 gens, sinó els 5.000, 6.000 gens que coneixem que s'associen a malalties de via d'avui, que són els genòmics, no diríem. Si activem una miqueta més i tenim una sospita encara més dirigida, doncs podem fer un exoma dirigit i anar a mirar un parell de gens. Per exemple, si tenim un síndrome de Noonan en una retinopatia, anirem a mirar només gens de retinopatia. I ja en un futur pròxim, encara no a la pràctica clínica, però en uns anys ho tindrem segur, és el genoma, no? la seqüenciació del genoma. Els exomes seqüencien només la part codificada en els exons, mentre que en el genoma ja mirarem no només els exons, sinó també els introns. I llavors, si tornem una miqueta a com orientar els diagnòstics, doncs, per exemple, en aquests tres pacients d'aquí, que ens els deriven perquè tenen un retrat del desenvolupament global, doncs el signe aquí ens pot ajudar a orientar i a decidir quin estudi fer. Per exemple, en aquest primer pacient veiem que té un iris estrellat i que a més ens diu la família que té una estenosi aòrtica i que és un nen que és molt liada de mal parlar, és molt extrovertit, se'n va amb tothom. Doncs aquests signes són típics de la síndrome de Williams, no? Que sabem que és per l'alació d'una part del cromosoma 7, i per tant la tècnica que farem serà la CAI.
també es podria fer un fill, no? Quan anem dirigits, però a vegades conductem, no? Si pot ser un altre tipus de relació, posem una RAI i ja descartem qualsevol altre tipus de la certificació. Aquest segon pacient és el Pablo, no? Que el que ens cridava l'atenció eren aquests ulls, aquestes fissures allargades, amb aquest test propi. A més, tenia una cardiopatia, no? Una coartació d'aorta, i va estar ingressada per una pneumònia durant 2 mesos, ha fet diverses infeccions de repetició. Tot això són signes d'una síndrome que diu síndrome de Kawoki, que està causada per mutacions en dos gens, el KMT2C i el KMT4A. Llavors, el que farem per diagnosticar és un exàmen clínic dirigit a aquests gens. I aquest últim pacient és un nen que de petit destaca una hipotonia molt, molt important, no? I cada vegada veiem que té una obesitat, té aquests trets característics, a més de poc anar a poc anar d'altres. Llavors l'orientació serà la síndrome de Prader-Willi i per diagnosticar-la haurem de fer un estudi de metilació específic per aquesta síndrome. A vegades no és tan fàcil, no? Orientar el diagnòstic amb un signe guia i hi ha eines que ens poden ajudar a fer aquesta orientació. Ja, depenent si tenim fotos o no, hi ha dues plataformes. Si tenim una foto, hi ha Fitogen, que potser ja la coneixeu. És una plataforma, és una pàgina web gratuïta que pots pujar una fotografia i el programa s'encarrega d'analitzar aquesta fotografia i per ser dismòrfic et suggereix una llista de possibles síndromes que puguin ser. A més, tu pots marcar una clínica en concret, no? Si a més té un autisme o una discapacitat, ho pots marcar i així afiles una miqueta més de diagnòstic. Si no tenim fotos, podem utilitzar el Phenomaize, que és una altra plataforma que tu vols fer. Els signes que no et veien a la consulta també et fa una llista de possibles orientacions diagnòstiques. A vegades, si no tenim ni idea del que té, però sí que pensem que té algun genètic, doncs hi ha diferents algoritmes. Aquest és una mica la cosa pròpia, però, i no entrarem molt en detall, però per exemple, una discapacitat, que pensem que té algun genètic perquè a més o menys és dismòrfic, però no sabem el què, doncs potser podem començar a fer un X-Fragil o un RAI abans de començar per una forma completa. Llavors, una mica el que ens veiem, no? Que no tots els nens que són dismòrfics tenen perquè tenen una malaltia neurològica o genètica. Té un gen pot donar diferents fenotips i un fenotip, no? Com es donen a fenotip, doncs pot estar causat per diferents gens. I que un mal cop fem els estudis genètics i ens donen un resultat normal. I això no es tradueix a que no hi hagi una malaltia genètica. Perquè com ja sabeu, a la genètica encara no ho coneixem tot i cada dia, cada mes, es descobreixen gens nous, mutacions noves, que potser fent l'estudi fa uns anys no les hem detectat, no? O a vegades, si no hem orientat bé la clínica, el diagnòstic, i hem fet un test que no és l'adequat per diagnosticar aquella malaltia, doncs tampoc la diagnosticarem. Llavors, encara que no estigui només negatiu, sempre hem de seguir investigant, no? Altres diagnòstics diferencials, tornar a analitzar el futur per si s'han descobert coses noves. En el Pablo, bueno, aquí és tota la mutació que té, no? Que és una variant patogènica d'estic en el 5KMT2D, que ens dona una síndrome de Kawoki. Però no sempre la interpretació dels resultats és tan fàcil, no? De que ens dona una variant clarament patogènica o probablement patogènica. A vegades ens trobem variants de significat incert que hem d'anar a investigar una miqueta més, no? I molts cops hem de fer l'estudi amb familiars per veure si és una mutació de novo o si cosegrega, no?, amb altres membres de la família que puguin tenir l'afectació. I ja per acabar, avui ja he posat 3 exemples més de pacients que ens trobem a la consulta. Aquesta noia és una noia que, com veieu, té una talla alta, molt disproporcionada, no? A més, destaca aquests dits tan allargats, si li féssim si li mesurem l'abraçada és una persona molt llarga, si li fem el signe del polze del canell són positius. A més, aquí no es veu massa bé perquè està de partit, però també es podria ser comportat, un fetus, no? Un fetus carinàtum. Llavors, tot això ens poden fer pensar, no?, en una possible síndrome de Marfan. Sempre fem un diagnòstic diferencial, no? També podria ser una talla alta familiar o una síndrome de Ries-Dieg, ni de la ula, no? Com hem dit, per veure si la té normal, no? I si és molt hiperlaxa, potser estem davant d'una síndrome de Ries-Dieg. Llavors és important que si sospitem una síndrome de Marfan, doncs fer un estudi complementari, no? Una ecocardiografia per descartar que no hi hagi cap dilatació d'aorta,
cap metalximitat, no? Que són més pistes. L'exploració tecnològica també és molt important, pot descartar la luxació del cristal·lí, i en aquest cas, una exploració molt important, millor podem fer les radiografies de Hawking, derivar la dermatola, etc. I, com necessites de mapes, la prova indicada és una prova que hem dirigit al temps de mapa, i aquí trobem una mutació FBN, que és el gen. En aquest altre pacient, que és un nen petitet que té un retras del desenvolupament, a més aquests tres dismòrfics, no?, que criden l'atenció, té els ulls molt separats, amb hiperterrorisme, hi ha unes fissures palpebrals que tenen tendència a ser descendents, uns trets una miqueta toscos, no?, les orelles, si fem la línia que té imaginària també veiem que estan molt, molt cap a baix, són implantació baixa, doncs podem sospitar una radiopatia, no?, una síndrome de Luna. Llavors, aquests pacients, com la saltació pot ser multisistèmica, és important, no?, descartar una placotopènia, fer un ecocardiograma i una ecografia abdominal per descartar una formació associada, valorar la vista, l'oïda, etc. I la prova a seleccionar seria un exoma també clínic dirigit al gen de la radiopatia i trobem una mutació en PTCN11, que és un dels gens de Luna. I en aquest últim pacient, no?, el que crida l'atenció és aquesta llengua, té una macroglòsia. Si mirem les orelles, hi ha aquests crisis, aquestes ratlletes, no?, els lòbuls. A més, té una hèrnia umbilical i una simetria d'extremitat. Té una hemiparplàsia del cantó dret. Doncs tot això són signes guies que ens poden fer sospitar una síndrome de l'epicoïdema. El mateix, tenim síndrome, sí, diagnòstic diferencial amb altres síndromes, però anirem dirigit a fer l'estudi del bèfic Wiedemann. No? En aquest cas, al tractar-se d'un trastorn de l'enfronta, farem un LTP de motivació. A vegades, si això ens surt negatiu, hi ha casos que són una permutació puntual en aquest gen, el CDKN1T, doncs anirem a fer una seqüenciació d'aquest gen. I diagnosticar aquesta síndrome és important perquè són nens que fins a 7 anys tenen un risc oncològic augmentat, que és un món de 8, i per tant s'han de fer ecografies cada 3 mesos per intentar, si apareix, un diagnòstic precoç. Aquí us deixo uns recursos que us poden ser útils, tant si us trobeu, si teniu una sospita diagnòstica o no, si no la teniu, les que ja hem comentat, el Pistogin i el Phenomaisen, i si ja teniu un nen diagnosticat, no?, sabeu que té una síndrome genètica, doncs en aquestes pàgines podeu trobar informació sobre malalties genètiques i a l'OMPANET, que és una descripció més aviat breu, el centre viu, si és una informació més detallada, és molt útil, jo l'utilitzo moltíssim a la consulta. I després hi ha l'OMIM també, que podeu buscar per patologia o per gen, i com resum de la clínica més rellevant de la malaltia. Quan tenim trastorns cromosòmics o genòmics, condelacions, duplicacions, hi ha aquesta web, que és el Red Chromo, que està molt bé perquè està classificada per cromosomes, de les coses més freqüents, no? Per exemple, la delació del 22q11. I hi ha guies que són útils per nosaltres, però també són útils per les famílies, perquè estan molt ben explicades i de fet és un recurs més per les famílies. A vegades la genètica són mutacions o gens o síndromes molt rares i no queda més que buscar articles a PubMed, no? Perquè encara no estan publicades en cap altre lloc. I us deixo aquests dos llibres que també a mi el primer m'agrada molt, no? L'Oxford Test. És un llibre de genètica que els capítols es classifiquen per signes guies, no? Per exemple, doncs talla baixa. I allà es fan una mica de resum de quines són possibles diagnòstics diferencials, quins es podria demanar, i és molt complet. Sí, bueno, sempre que penseu que hi ha una malaltia genètica, si teniu dubtes, si té un diagnòstic, si no, si hi ha qualsevol cosa, que sapigueu que existeixen aquestes consultes de genètica clínica, que podeu derivar als trucs que us doneu per acabar de fer l'estudi o fer el seguiment. I fins aquí la meva xerrada. Això era una mica el resum, no?, de què és la genètica clínica, que no hi ha un test genètic universal, sinó que hem d'intentar anar molt dirigit a un diagnòstic en concret, per no anar fent proves sense filtre, no?, i que buscar signes guies és el més útil. La importància del consentiment informat i que tenim aquesta consulta que és precisament per això. Doncs moltes gràcies. No sé si tindreu algun dubte.